superbé! I vos heu fixat en els nostres conjunts desconjuntats? Mireu. Què vos pareix? Vos agrada? Sí! Doncs després vos explicarem per què. Abans volem presentar els i les amics d'avui, que d'on veniu? De quin col·legi? D'aquí? Escoles de Xúquer, Pau! D'acord, benvinguts i benvingudes a la secció més divertida de totes, que com es diu? Quina potència, Laia. La veritat és que sí, ja veuré. Ja vos hem donat alguna pista de què pot anar el joc d'avui. En quin objecte jugarem? Llupetins? Ah, calcetins. La veritat és que tenim una muntanya de calcetins solitaris. La veritat que sí, i espero que estiguen nets, perquè ja comença la festa dels calcetins! A veure, colla, és que hem tingut un problemeta i resulta que Pau i jo som un poquet despistats i hem perdut unes quantes parelles de calcetins en eixa piscina de boles. Ai, mare, què farem? És que no vos passa mai que perdeu les parelles de calcetins? No vos passa Segur? mai? A ningú? Mai de la vida. Jo les tinc enjuntats. Com que han juntat? A veure, conta-meu. Pues les tinc apegahecho. Ah, pegaet, ja veure, i qui vos ajuda per a que mai perda un calcetí? La mama, mare. a veure, què passa? I com ho fa? Pues ella els agarra i els entra per dins. La veritat és que les mares i els pares... Tenen superpoders, això és de veres. Superpoders. I parlant de superpoders, jo crec que hi ha algun donyet que ens furta els calcetins perquè no puguem trobar mai les parelles. Un donyet, pot ser, Pau. Doncs mira, avui sereu vosaltres els nostres donyets, perquè ens ajudareu a trobar les parelles de calcetins que hem perdut en esta piscina del caos de boles i de calcetins solitaris. Exacte. Entrareu, buscareu d'un en un i quan tingueu la parella eixiu perquè puga entrar el company o la companya següent. I atenció, perquè només teniu 2 minuts per aconseguir 10 parelles de calcetins. Una per cada un de vosaltres, tampoc és tant, Esteu preparats i preparades? Sí! I teniu ganes de jugar? Sí o no? Sí! Doncs que comence la festa dels calcetins! I així tenim la colla preparada, així que 3, 2, 1... Verena! Vinga, va! Ja! A veure, vinga, A veure, com va per així? Ara, que és superràpid! Vinga, Posa't-hi, següent. posa't-hi. A veure, A següent. Ja en té una per ahí. Pau, això esteu, Sí, és molt difícil. A veure. A veure per així. A veure, Lucas, igual per baix. Molt bé! Corre! Vinga, Maya. A veure, Maya, que troba. Ja té uno. 1, 2, molt bé. Superràpida. Vinga, Para cuidao molt. les boles. Entra. Entra dins, Ja té uno, sense Pau. por. Mira, és per així. Ai, Ai, que jo difícil. crec que te l'has passat. Sí. Ai, la mala. Molt bé. Següent. Vinga, Nadia. Vinga, Nàdia. Molt bé. Superràpida, Nàdia. A Mare veure, meva. l'espai. A veure, eixa de gossets. I... Ai. A veure, Jo veig una. a veure. On està? Animem-la, més fort. Vinga, va, que tens ahí, Molt bé. Vinga, següent. A veure. Li toca. Animeu, vinga, que Vinga-ho. Per ahí no parelles, jo ja estic veient-les. Per què no vol roig, que és superdifícil? Ai, mare. A veure. Superbé, vinga, següent. Jordi, vinga, animem a Jordi. Super. A veure, Jordi. Vine cap així, vine. Jordi. Molt bé. Vinga,
vinga! Següent, següent! Ai, Abril! Abril! Vinga, i l'últim, l'últim! Temps queda, Laia! Mare meva! Molt poquet! Molt poc de temps! 5, 4, 3, 2, 1... Temps! Mare meva, quins nervis! Ai, Laia, anem a fer el recompte perquè hem patit uns nervis. La veritat és que sí, vinga, podeu comptar amb nosaltres si voleu. Hem de comprovar que és correcte. Però sí, correcte o no correcte? Correcte. Correcte, molt bé. Així? Correcte, També veritat? correcte. Dos. 2. Per així, correcte o no correcte, Pau? Correcte. Tots 3. Per així, correcte o no correcte, que no ho veig. veure, On veure. estan els calcetins? Correcte. Correcte. 4. Per així, Correcte. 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 5. Per així, Correcte. a veure els calcetins que es veuen. Sí. 6. Per així, Correcte. 7. Per així, Correcte. a veure els calcetins. 8. I a veure... Correcte. Correcte, Correcte, 9. 9. I... Correcte. 10! Enhorabona perquè heu trobat les 10 parelles de calcetins i ja sabem a qui cridar quan no els trobem. Les 10 parelles, Sí? una cada un. La veritat és que sí, ho heu fet superbé, perquè és que ja sou tots uns cracs d'emparellar calcetins. Sí. Un fort aplaudiment per a tots vosaltres. I ara volem fer unes preguntes, no? A veure, volem saber com ha anat la prova per a vosaltres. Com ha anat? Acalorat, que tinc calor. Estàs acalorat perquè estaves molt nerviós, veritat? No, que tinc calor per el polar. Què és el que més vos ha agradat? Pues a mi trobar els calcetins. Clar. Que qui vos dona ha- satisfacció, eh? Com? Que dona satisfacció La trobar els veritat és que sí que calcetins. dona satisfacció. És que ho heu fet superbé. Superbé. Però quan sales quedaven 5 5 calcetins o segons? segons. 5 5 segons. segons. 5 segons nos hem ajudat perquè si no Entre es tots. perdierem. Clar, Exacte. la En veritat. 2 segons l'hem trobat. En 2 I ha segons ho heu sigut trobat molt i la emocionant, veritat ha sigut superemocionant perquè ho heu fet superbé i es nota que ho heu disfrutat. Això I és per de això veres. mateix vos heu guanyat la verema de la colla!